El primer que em va impressionar, veure aquell home tan gran. Era un gran home, però era un home gran. I tan trajat i amb corbata i camisa, era una cosa que impressionava, no? I amb aquella barba i aquella veu potent, no? Era l'Alfons. De l'Alfons Banda en tinc molts, i jo diria que tots entranyables records. Para mí la figura de Alfons Banda ha resultado ser como un iceberg, es decir, alguien del que conoces algunos detalles, su compromiso con la paz, pero que es después de que falta cuando descubres todo lo que realmente ha contribuido al movimiento por la paz en este país. Cada ocasión de estar con él fue la ocasión de combinar un trato digamos, político en el mejor sentido de la palabra, de preocupación por los temas de derechos humanos, de paz, de justicia que compartíamos, pero siempre combinado con un trato humano. Una persona que siempre me ha preguntado por mi familia, por mis hijos, por cómo me encuentro. Su compromiso al pacifismo fue siempre muy fuerte, muy visible. Y yo creo que también tenía un entendimiento de la importancia de la cooperación internacional en el movimiento pacifista. I have very fond memories of Alphonse. We had terrific conversations about everything, and I'm sure he's very happy now knowing that he successfully mentored the next generation to deal with the peace and justice issues of this century. Hem de pensar que quan va començar la fundació, que va ser el projecte estrella de l'Alfons, la cultura de pau estava desenvolupant-se a Catalunya. Proveníem d'una dictadura terrible de pensament únic i, clar, totes aquestes idees noves no tenien una base gràfica, una base... I ell va intuir que això era molt necessari. Llavors, des de la fundació van sortir llibres, material didàctic. Ell estava en l'ambient de l'educació i tenia una sensibilitat molt especial cap a l'educació per la pau, que això era importantíssim. També s'ha de ressaltar la vàlua del que ell sempre em va dir, com a deixeble d'en Sigmund Freud, que ell es declarava, sempre havia insistit que per tirar endavant la pau calia que l'opinió pública en prengués consciència i la volgués. A mi em va impressionar molt la força amb què defensava la insubmissió fiscal per el que feia a les armes, a l'armament. Ell no comprenia que en els pressupostos dels estats hi hagués aquestes quantitats per armament. Deia, doncs jo estic disposat a pagar el que sigui, però no els impostos que corresponguin a l'armament. El seu antimilitarisme era dels que calen, no aquest i aquest exèrcit, sinó recordant, com diem des de la no violència, que el problema no és l'ús individual de la violència, sinó que sempre la violència per resoldre un conflicte, això ho pagues. Tard o d'hora té conseqüències. Per mi la idea que transmet més el llegat de l'Alfons seria aquesta creença de que la violència és com una resta arcaica del nostre passat animal, que amb la cultura, com altres coses hem superat del nostre passat animal, també això pot ser superat. Ell veia abans que molts de nosaltres les coses i per això tenia aquesta capacitat d'anticipació. Crec que era de les coses més importants per ocupar aquesta posició d'avantguàrdia, per ser un pioner, perquè ell va començar a parlar de pau quan tot això no hi parlava ningú. L'Alfons ha estat un inspirador d'idees. A Catalunya, en el treball per la pau, primer es va cultivar a si mateix i després va predicar sobre la pau. Era una persona no només de la pau, sinó pacifista, que vol dir per mi que amb ell sempre li he vist en les seves intervencions, escrits, formes de fer, uns valors molt profuns. L'Alfons és una persona, sobretot, de consens. Una persona que inspirava molta confiança
i llavors serà capaç de trobar gent molt diferent que alrededor d'un projecte comú, doncs si estava ell, sortia endavant. Ell no mirava qui deia les coses per defensar-les o no defensar-les, sinó que mirava quines eren aquestes coses. L'Alfons tenia l'habilitat que molt poca gent té de saber construir una amistat sòlida a base del que té en comú amb l'altra persona, d'aprofundir amb el que té en comú amb l'altra persona i obviar les diferències, obviar tot el que pot portar conflicte. I ell, sempre que hi havia una diferència de criteri, en deia una magnífica dissensió, perquè era una oportunitat per intentar convèncer-nos, per veure les raons que tenia l'altre, etc. I aquesta capacitat de no considerar una dissensió, no considerar una diferència com un problema, sinó considerar-la com una possibilitat d'enriquiment, això és fantàstic. M'ha agradat molt la forma de saber estar en els llocs, no veure'l mai perdre les formes, perdre la compostura, saber donar equilibris, quan en un debat estava amb la cosa que d'alguna manera sempre hi ha algú que l'està distorsionant, la seva capacitat de dir, bueno, a veure, tornem a centrar el tema, tornem a on estava, no perdem el control. Una cosa que era molt al fons, i que potser no és gaire meva, però que en el fons l'he valorat molt també amb el temps, era dir, si hi ha alguna cosa que no acabem d'entendre, si hi ha alguna cosa que potser no tenim prou informació, dediquem un temps a entendre-ho, a situar-ho bé, i després continuem, però no deixem les coses mig penjades, i penso que és una bona manera d'intervenir en el món també. Era un catalitzador i un constructor de pau. L'Alfons tenia algunes virtuts especialment importants. Una, engrescar la gent, i engrescava perquè era honest, perquè la seva bonomia feia que parlés veritat i que notessis la persuasió. Una segona era la seva radicalitat en el sentit ètic, sempre anava a les arrels. La perseverància és una altra d'aquestes. Mira que era una vegada i una altra i una altra. Perquè, clar, això de treballar per la pau és una cosa a molt llarg plaç, no? I bueno, ell sempre estava animat i fent coses. Jo me'n recordo la vella frase de Mao, de derrota en derrota a la victòria final, no? Bueno, ell era de derrota en derrota fins l'endemà que tornem a començar. Tinc molt present que l'Alfons era una persona que llegia molt, que pensava, que reflexionava, però era una persona que també amb la qual reies moltíssim. Ell era l'home del seu puret i el seu bon vinet amb un bon sopar o un bon dinar. Hi ha l'Alfons, que és el que a mi m'agradaria quedar-me, amant dels plaers de la taula, l'Alfons amant dels viatges, dels llibres d'aventures, dels grans herois, l'Alfons que apassionat per l'esport, per les grans gestes de l'esport, per l'èpica de l'esport. Per mi va ser un gran descobriment l'empatia que vam ser capaços de crear, jo recordo, precisament a partir de la seva malaltia, i precisament a partir de tenir una comunicació per correus electrònics, i amb un fil conductor que jo penso a mi em va fer molt de bé, ell em deia que amb ell també, que era a partir de reflexionar sobre la nostra fe, que era un tema que mai de la vida havíem parlat, però que en canvi va sortir en el moment que ell se'ns acomiadava i s'acomiadava de la vida. Aquella fermesa i aquella serenitat, almenys com jo ho vaig viure, va ser una cosa que em va impactar més. La darrera conversa que vaig tenir amb ell, evidentment no era una conversa optimista, perquè ell era conscient de la seva situació, però la que vaig girar la conversa i li vaig parlar de la seva neta, el caràcter va canviar, l'esperit i l'eufòria va ser molt diferent, i crec que això va culminar una vida plena de ben fer, de bona amistat, d'honestedat i d'un caràcter que trobem a faltar. Pensant en l'Alfons, recordo una persona que posa molt de la seva vida en allò que creu i en tots els àmbits, en crear un bon ambient, en no cridar mai, en acceptar tothom, en aportar continguts i estructura molt potents, molt importants. I bueno, crec que és una persona molt completa i que sempre la portarem al cor.
Quan diem això era l'Alfons Banda, no. Jo dic això és l'Alfons Banda. Estem en un moment en què els punts de referència que tenim són cada vegada menys. Necessitem que les persones com l'Alfons Banda estiguin permanents amb nosaltres. Jo crec que la gent com ell es fan invisibles, però es queden. Es queda la seva obra, es queda tot el que van representar, es queda el seu exemple. Per tant, s'han ausentat, però són aquí i a més avui els necessitem més que mai. És el sentiment d'enyorar-lo, que clar que ara és un moment important i ara l'Alfons ens faria molta falta, però bueno, ha complert un paper molt important i d'on estigui segur que continua col·laborant amb nosaltres i enviant-nos ànims.